Els que fan turisme gastronòmic tenen una cita a Valls aquest diumenge amb la gran festa de la calçotada. Les xifres són enormes. Els organitzadors esperen repetir els 40.000 visitants de l'última edició i la IGP del Calçot de Valls espera que aquesta campanya surti del camp 14 milions d'unitats. Xavier Lozano, company de TAC12, bona tarda. Què necessitem per fer una bona calçotada? Un milió de calçots? Un milió potser no cal, amb uns quants, amb un bon grapat de calçots ja farien, però per començar, importantíssim, això d'aquí darrere, el foc necessari, i també això, el pitet, per no tacar-nos, pitet ja està, perquè si ens taquem, si ens embrutem les mans, és la gràcia d'una bona calçotada, però evidentment l'ingredient primordial és aquest, els calçots, que aquí ja els tenim cuits, el foc viu, fet amb sarments, aquí els tenim crus, acabats de collir d'aquí, de Valls, calçot de la IGP de Valls. I aquest és el producte estrella que marca una bona calçotada, producte de qualitat de la terra i és el protagonista de la gran festa de la calçotada d'aquest diumenge. I la IGP Calçot de Valls, Joan, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Ja ho té tot a punt per aquesta gran festa, ja que ja és un referent. I per començar demà a la tarda el que hi ha i a partir del diumenge pues, tot el que faci falta. Milers de visitants atrets per aquest producte, però també per activitats, concursos, activitats... Concursos, ja començant a la primera hora del matí amb el concurs de cultivadors, de calçots, i després el concurs de menjar calçots i de més, però sí, sí. Escolta'm, com s'aconsegueix un bon calçot de qualitat com aquest de la IGP de Valls? Sobretot amb moltes ganes de treballar, o sigui, moltes ganes i molt saber fer dels pagesos directament. Llavors, ells cuidant la terra, cuidant la ceba, cuidant el calçot i al final obtindre un calçot seleccionat, Xavier, molt ben estriat, ben fet i que al final obtenim aquests manats de calçots. Perfecte. Digue'm, Pere. Ara et semblarà una broma, però és una pregunta seriosa de veritat. El tamany importa i en aquest cas el gruix perquè no sé, el calçot sigui bo? És que clar, a vegades molt gruixuts o massa prims no s'importa. Pensa que aquí a Valls tenen una cosa clara, que és que les coses són altes amunt cap al cel, els castells, el campanar, els calçots es mengen així. Em pregunta el company, el Pérez, si la mida importa en aquest cas, en el cas del calçot. Sí, o sigui, perquè siguin d'IGP, el calçot ha de tenir unes mides màximes i mínimes, o sigui, que està entre 15 i 25 centímetres. Això vol dir gruixudet? No, de llarg. De llarg, I de gruix, un 2 centímetres de gruix. Per tant, sí, queda resposta a aquesta pregunta. Ara tornem, Joan, perquè volem acabar menjant calçots, però clar, per acompanyar el calçot necessitem un munt d'ingredients. Albert, molt bona tarda. Molt bona tarda. Com aquests que tenim aquí, importants. El calçot ja l'hem vist, però evidentment l'hem d'acompanyar, sobretot amb la salsa. Exacte, es tracta de posar el paisatge a la cassola. Al final és un producte molt de la nostra terra, del territori, i doncs, bueno, que necessitem el fruit sec, l'avellana, l'ametlla, necessitem el tomàquet, l'all escalivat. Nosaltres, al restaurant, un dels nostres secrets, avui el desvetllarem, també posem una mica de calçot cuinat en sarment, que ens ajuda... Calçot inclòs, eh? Calçot inclòs, ens ajuda a donar-li potencial aroma umami. Després, doncs, també, evidentment, un molt bon oli d'oliva, un vinagre dels de tota la vida, no d'aquests vinagres doncs, aromatitzats ni de poma, sinó un molt, molt bon vinagre, i a partir d'aquí, doncs, bueno, també l'art no, de cada casa doncs, que de trobar en les proporcions i sobretot en el lligat, perquè l'important de la salsa de calçots és que quedi ben impregnat en el calçot i que quan ens el mengem doncs, tots aquests sabors s'integrin i que organolèpticament i predomini l'umami, els torrats i també, doncs, evidentment, el sabor de l'oliva. Com la lligues, la salsa? Perquè aquí ja tenim tots els ingredients aquests fantàstics. Fa una olor de veritat, eh? És al·lucinant. Aquí veiem que el que fem és simplement, es tracta de lligar-los tots a través d'una picada. De fet, la base de la salsa de calçots és la base de la picada catalana i el que vas anant fent és, anem primer lligant tots els productes que en formen part. Per tant, l'important és que quedi tot ben triturat i després al final hi posem una miqueta de pa per espessir i l'oli d'oliva, un oli extra verge també d'aquí de la cooperativa de Valls. Molt bé, oli boníssim també aquí a l'Alt Camp. Escolta'm, i evidentment tenim la salsa i l'hem d'acompanyar no només de calçots, l'àpat, la calçotada, un bon àpat, llamonissa, botifarra... Exacte, el restaurant un cop ens han menjat tants calçots com al començar l'ha desitjat, per tant, a Masia Bou els calçots són il·limitats i un cop doncs, el client se'ns ha quedat satisfet,
anem a acabar doncs, del propi sarment, convertim en llenya, i després d'aquella brasa cuinem la carn a la brasa, el xai, amb la mitjana, la costella, la ronyonada, una bona llonganissa feta també aquí al poble, n'hi ha inclús que porten calçot, la botifarra negra, una mica de cansalada. Escolta'm, i per postres crema catalana, per exemple. Agafem la salsa, perquè, escolta'm, jo vull provar-la abans d'acabar. Crec que tenim aquí els calçots, la taula. Va, que acabarem. Pere, si et sembla, t'enviem l'aroma de la calçotada. Agafem un calçot per cadascú. Jo crec que deixaré el micròfon i tot, perquè això no té pèrdua. És important agafar les tres centrals, deixar les dues dels laterals en un costat, agafar per sota i després estires. I aquí tenim la meravella, la nostra ceba dolça, la ceba de Valls. El calçot. El calçot de Valls. Pelo el meu calçot i acabem així menjant. Ara sabrem si ho fas igual de bé, Javier. A veure si el Javier, en aquest cas, extreu el calçot com Déu mana i... Sí, és tot un expert a la primera. Molt bé, molt bé.